Hola, patapums, què tal? Sí, que ja queda molt poc per al concert de Nadal i vos vinc a mostrar unes propostes per si encara teniu algun dubte de quines cançons elegir. Així que anem allà. Bé, alguns de vosaltres ja m'havíeu preguntat i vinc a portar-vos tres propostes que per a mi crec que són indispensables, són necessàries. La primera és a Nadal un pas de pardal de Dani Miquel. Es tracta d'un recull de 25 Nadales que ell mateix, al pròleg perquè és un format en llibre, és un CD amb llibre, i ell mateix diu que no es tracta d'un recull de villancicos com a tal, sinó que cançons que ens escalfen els dies d'hivern. Que, bueno, si el teu concert no és... Heu considerat que el concert no ha de ser res religiós i sinó a cançons de l'hivern, doncs així també teniu moltes cançons. La dels dolços de Nadal, la de A Belén me'n vull anar Barrabàs i Camina Maria són de les meues preferides. Com podeu veure, ja us he dit abans que el format és en llibre, una espècie de llibres amb les cançons, és un cançonet que està, com sempre, a l'estil de tots els treballs de Dani Miquel, molt cuidat, molt bonic i que només per tindre aquesta coseta bonica ja paga la pena. Al final tenim el CD, on malauradament no tenim les instrumentals, però sóc conscient que sí que existeixen les instrumentals. De fet, jo tinc la de Camina Maria, la dels dolços de Nadal i la de Barrabàs, però crec que estan a la xarxa o a la web de Dani Miquel. No vos ho sabria dir ara, però és un treball que per a mi paga la pena tindre'l i, de veritat, té unes cançons tradicionals molt boniques i que jo he gaudit molt amb els meus alumnes. Després, l'altre treball del que vos vull parlar és com didàcticament, no sé si està ben dit aquesta paraula, però és molt més complet per als especialistes en música. Es tracta d'un hivern de colors, de Xavi González Cabré i Anna Llopart Mestres, i tenim el CD i el quadern amb les partitures. I també hi ha il·lustracions. Tinc entès que ho venen en pack. No sé si este any ho fan, però jo el vaig comprar fa 2 cursos, pot ser? 2 cursos. Sí. I crec que ho venien per pack. O no, podies comprar de forma individual el CD i després el llibre o pack. Crec que li vaig regalar una a la meva cosina i li vaig regalar el pack, sí. Bé, n'hi ha 14 cançons amb les instrumentals, amb les respectives instrumentals, i són cançons de tot. De Nadal, de l'hivern. Per a mi, la meva preferida, tinc el nas gelat. No, el twist del nas gelat és molt xula i un hivern de colors també és molt bonica. I podeu veure, el quadern és molt fàcil de tractar. Cada cançó porta la seva partitura, la lletra i il·lustracions que fan més divertida la cançó, la partitura, perquè si tu, per exemple, la vols fotocopiar per als teus alumnes, és un treball molt bonic també que es pot quedar al quadern de feinetes de final de curs i sempre és xulo. A mi l'estètica m'importa bastant, la veritat. I no res, el CD ve així, es presenten ells dos i també és una cucadeta. És una cucadeta. Per això, per a mi, imprescindible també. Per altra banda està, si tu al concert vols fer alguna més instrumental, jo fa 2 anys vaig tocar amb els de 6è este és el quadern de partitures de l'Arc de Sant Martí. Està fet per a xilòfon, per a campanes, per a boomwalkers, etc. I ja teniu un vídeo al canal sobre ell que us deixaré per ací i que podeu consultar la ressenya. Ja té molt de temps. Veureu una Teresa amb ortodòncia un poc fatal i mireu quines dents més precises tinc ara. Bé, continuem. En este llibre podem veure que tenim A Belén me'n vull anar, vols venir tu, gallineta. Es tracta d'aquesta Nadala que tot el món coneguem, que tenim la versió en partitura com coneguem i la versió a color, que de veritat que ajuda moltíssim, moltíssim als xiquets i les xiquetes a interpretar la partitura d'aquesta manera, perquè les enganxines les posem als xilòfons i saben interpretar molt millor
moltes vegades esta partitura de colors que aquesta. Òbviament ha d'haver un treball previ, treballar la melodia, treballar els ritmes i després treballar en els instruments. Sempre hi ha com unes fases que hem de seguir. I no res, també està així en aquest quadern que és una meravella de Joan Capafons. És musicoterapeuta i moltíssimes coses més que ja us dic al vídeo. I al final company de professió, una salutació des d'ací. Aquestes són les meues 3 propostes, que jo sé que n'hi ha... moltíssimes més propostes que també són igualment vàlides. A dia d'avui les meves preferides són Univers de colors, al Nadal Un pas de pardal i les partitures de l'Arc de Sant Martí, la de A Belém me'n vull anar, instrumental. I no res, patapums mestres. Això era el que volia dir-vos. Volia fer un vídeo curt, un vídeo que us servirà per a l'últim moment, l'última elecció, o sigui, per a aquelles cançons que encara no sabeu què triar. Us posaré un enllaç baix en la descripció i també faré una publicació tant en xarxes com en la meva web. No res, espero que us vagi superbé el concert de Nadal. M'encantaria que em contareu què tal, quina ha sigut la vostra experiència, si heu estat a gust, si no, com ha eixit. I ja sabeu, #adopta un especialista de música. Ens fa molta falta l'ajuda dels altres companys del col·le, perquè al final és molta pressió la que té l'especialista de música al primer trimestre, que són molts actes. En fi, patapum, si t'ha agradat, dona-li a m'agrada, deixa un comentari, comparteix amb els altres companys i, sobretot, subscriu-te al canal per no perdre't cap vídeo. Adeu, patapum!